Avui parlarem de com fer la llista de la compra. La llista de la compra és una de les eines imprescindibles per tal de seguir unes bones pautes alimentàries. Abans de realitzar la llista de la compra, és molt important haver organitzat el menú setmanal per així poder elaborar correctament la llista dels aliments. Cal tenir en compte aquells aliments que podem tenir encara al rebost o a la nevera. Aquesta llista es pot elaborar de diferents maneres, però el més important és que ajudi a comprar aquells aliments que realment necessitem i no fer compres supèrflues. També és un bon moment per aprofitar i llegir les etiquetes nutricionals dels productes per poder fer una compra amb més consciència. En primer lloc, podem observar els hidrats de carboni i la proporció de sucres afegits o propis de l'aliment. La millor opció a escollir seria aquella que no superés els 5 grams de sucres per cada 100 grams d'aliment, és a dir, que sigui inferior al 5%. Respecte als greixos, cal tenir en compte els saturats, que són els que poden causar més malalties cardiovasculars. Aquests els podem trobar a la llista d'ingredients i poden ser oli de palma, olis vegetals i altres. També s'ha de valorar per això que hi ha aliments que són rics en aquests greixos, com els làctics sencers. Un tercer aspecte a tenir present és el contingut de sal que ha de contenir l'aliment. El consum total al dia d'una persona sana és d'uns 5 grams, aproximadament. Es pot considerar un aliment amb poca sal quan conté per sota de 0,25 grams per cada 100 grams d'aliment i molta sal amb un contingut igual o major a 1,25 per cada 100 grams.